Són Faixa, 4 músics de l'Alcoià i el Comtat que venen a revolucionar el panorama musical valencià. Fusionen la música electrònica amb la tradicional i debuten amb un disc en el qual col·laboren cantadors com Noelia Llorens, Titana, Carles Dènia i Josep Aparicio Apa. El resultat, este. La música tradicional valenciana ressona i s'eleva a una nova dimensió amb la sonoritat que proposa Faixa, arrels i futur que estan més a prop del que pensem. De primeres pot ser que siguin com dos mons molt allunyats, no? Com un món molt analògic i un món molt digital. La idiosincràsia és la mateixa. És música popular del poble per al poble i és un poc com el que veies quan escoltaves electrònica de ball o de club o quan veies a la gent ballar la música tradicional. Diuen que han sigut 2 anys jugant des de Gaianes, de mesclar sonoritats electròniques amb malaguenyes i xotes de cantadors que idolatren. Un xoc que es materialitza en este vinil i una paraula valenciana que entrellaça generacions. A part de per la funció de l'objecte, és perquè és també l'element comú de pràcticament tots els trajes tradicionals valencians. Vull dir, el moixaranguer porta faixa, el masero porta faixa, els moros i cristians porten faixa. I encara que el que més s'estimen és compondre, ara toca pujar als escenaris i també allí col·lisionarà la innovació amb el patrimoni immaterial. On es posa música per ballar, es podrà posar faixa perquè faixa és per ballar. I de la manera contrària, no? Que a vegades estem en el directe i hi ha gent ballant, o sigui, balladors literalment fent una jota o fent coses un poc de danses tradicionals així. És un poc també lo xulo, no? En plan que convergen aquests dos mons de totes les maneres possibles.